Hola, equip! Com sabeu, des de l'educació física estem treballant les capacitats físiques bàsiques i esta setmana toca la velocitat. Pel que fa als reptes, he pensat que podrien canviar una mica l'enfocament i, en compte de ser un sol repte amb 5 nivells diferents, el que podríem fer és 5 reptes diferents de velocitat i a veure quants n'aconseguim. Esteu preparats? Anem! El primer dels reptes de velocitat es diu més ràpid que la gravetat i per al qual només necessitarem una pilota semblant a aquesta. Per a fer-lo, l'agafarem a l'altura del muscle i, sense llançar-la cap a dalt, la deixarem caure i l'hem d'agafar abans que toqui terra. Ja? Ja? Ja. Podem fer 3 vegades amb una mà i després ho fem 3 vegades amb l'altra. Ja? Ja. I ja. Cap a vosaltres.